Vostè, en la seva infància, no sé si joguets n'hi havia molts. No. No. Clar. Molts els teníem que enganyar. Clar. I jo m'he criat així al carrer La Botera. Ah. Al carrer Roser. Sí. I ja jugant el que és el jardí, sí. Ahir mos fèiem cabanyes i ahir jugàvem i fèiem hortetes. Clar, i... clar. Sí. Encara no hi havia jardí, encara. No, clar, clar. El jardí ho s'ha fet després. Clar, clar, clar. Sí, sí, sí. Jo conec aquesta finca ser panís. Mare meva, ostres, ostres. Clar. Venien les d'allà del barri de Sant Joaquim per les soques del panís per calfar-se. I... clar, clar, clar. Bueno, la seva infància, als anys 40, ai, la pitjor dècada de... A vora via n'hi havien bales, segurament quan la guerra van rebentar un tren ahir en l'estació. I allò estava ple de municions i de coses. I els meus germans se van trobar una pistola i van pegar un tir i van agir tots corrent. Mare meva, bon joguer. Sí. Clar, clar, clar. Bueno, vostè mos ha portat el balibala. El balibala, vamos, és un joguet, però no se necessitava molt. No, ui, això normalment se feia quan tallàvem els tarongers, clar. Quan veies un garrot que eixia bo, pues este pel garrot. El bali se fa de qualsevol tros. Clar. I vostè, a on anava a escola? A on? Ah, sí, Lope de Vega. A Lope de Vega. Per ahir, per aquesta sereta, per allà. I ahir davant n'hi havia una sènia. I més per allà n'hi havia una altra. L'animal que rodava, ostres. I aquesta finca era elevada. Tot el que són aquestes cases estava metro i mig. Que això ho gastàvem per ficar el potet. Clar, clar. Ara, aquestes senes eren mamantones de la sequia. De la sequia venia un auia ahir i d'ahir regaen, elevaen l'auia per regar els horts. Sí. És molt vieja Caperucita. Han passat moltes coses ja. Ja m'ho penso ja. Clar, però estàs pront a treballar, m'imagina. Jo me recorde que tenia 10 anys, estava de vacacions, com és normal. I ve mon pare i me desperta. Alejandro, que te fique el menjar la mare i vés-te'n a la caseta la sort que els vileros mos fan un mal. Mon pare estava molt encegat en fer arròs. En la postguerra l'arrosset valia diners. I feia arròs al secà, allà als albiacs, i després ho plantava arròs. Però tots els vileros de la Contornà acudien allí. I quan l'arròs estava entrellant, que és llet, xiu-xiu-xiu-xiu-xiu-xiu, deixen l'espiga, que és pallús. I allà me veus a mi, en una llanda de 5 litres de les de gasolina, xupurrum, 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 pegant-li voltes a la finca. D'espantapàjaros. Mare meva. Per ahir vaig a començar. Clar, clar. I tots els anys allí, tots els anys allí.